Els carrers del Prat han acollit una nova cavalgada de Sant Isidre, un cercavila organitzat per l'entitat pretenca Amics del Cavall. Aquest any s'ha celebrat el mateix 15 de maig, justament el dia del patró dels pagesos. Amb una jornada dels Tres Tombs molt completa, els participants d'arreu de Catalunya han exhibit uns 300 cavalls pels carrers de la nostra ciutat. Això porta molta feina. Avui es veu la festa, però la gent ha de saber que això s'ha de mantenir durant tot l'any, que sempre hi ha alguns guarniments que cal arreglar per alguna cosa que ha passat al llarg de la temporada. La gent que restaura aquests carros ja els pots comptar amb els dits d'una mà, saps? I bueno, aquí hi ha pues, molt d'esforç per part de tots els participants a mantenir cadascú el que té. El cercavila de genets, carros i cavalls s'ha fet possible gràcies a l'Associació de Comerciants i a l'Ajuntament del Prat. Pues ha anat molt bé, amb molta gent, molta participació. Aquest any més genets que carros, o sigui, el número de carros ha disminuït, suposo, per el que ens han dit els organitzadors degut a aquest cap de setmana i al mig del cap de setmana, i clar, la gent que porta carros som molta gent que ha de portar, i si fallen dos o tres ja no es pot portar, però la veritat és que els cavalls eren molt macos, els carros també, i com veieu l'èxit de gent com sempre ha estat notable, el temps ens ha acompanyat d'allò de ple i per tant pues, satisfacció. La comitiva ha iniciat l'itinerari davant la piscina d'en Fondo d'en Peixo, tot passant per la benedicció davant l'església de Sant Pere i Sant Pau. Un cop recorreguts els principals carrers de la ciutat, els genets i caps de carruatge han realitzat una parada a l'Avinguda Verge de Montserrat, on han rebut diferents recordatoris commemoratius pel dia de Sant Isidre. Amb aquesta cavalgada pel Prat es dona per finalitzada la Festa dels Tres Tombs a Catalunya.